El poema és de l'any 65, està en un llibre que se diu L'amant de tota la vida i se diu L'amic. I el va fer Vicent Andrés Estellés en homenatge perquè Vicent Ventura va ser exiliat. Va fer uns articles que no van caure bé i tal, el van exiliar, se va exiliar a París. I ell li escriu L'amic a Vicent Ventura quan era a l'exili. Amic del cor, de l'ànima, del fetge. Jo no sé fer rellotges. Jo voldria anar plorant pel bulevard La Boira i preguntar-li a Brassens si has dinat. Enamorats que es palpen en el metro, pàtries de neon, sonets greixosos, el bat de col bullida, la nostàlgia, la llarga escala d'escalons de fusta, que estic trist, que et recorde, que no puc, un ofegat en el bocoi de bri, músiques de Vivaldi per l'estora. Torne a la vida miserablement ple de papers, desistiments, silenci, amb calcetins de llana tots els dies. L'amant de tota la vida.